el que critiquem és els metges, per una banda, corruptes, sobretot els que toquen poder, i per una altra, els curanderos o terapeutes alternatius, aquestes històries que ofereixen una pila de coses que clínicament no estan demostrades, no? Només cal veure a la matinada de la tele. Crec que té tots els elements que necessita una obra per agradar. I començant per l'autor, que és el Molière, jo crec que atrau molt, i seguint per l'adaptació que s'ha fet, crec que és molt cunyera, que està molt ben trobat, que és un moment idoni per tractar el tema dels problemes de sanitat. Fins fa poc estava bé, però m'he començat a posar nerviosa i ara tinc aquí com unes pessigolles que no me les puc treure, o sigui, estic molt nerviosa. Espero anar-me tranquil·litzant a poc. Bé, sempre, abans de sortir sempre es tenen nervis molt forts, després ja un cop comences ja passa. La serietat és bastant important per anar fent les coses sempre iguals, que estigui tot ben marcat, que no hi hagi molt espai per fer coses molt estrambòtiques, no? Quina és la clau? La clau, jo crec, que és que està tot mesurat. Tot, absolutament. I això en una comèdia és importantíssim. L'espectacle és molt diferent vist des de dins quan estàs treballant amb els actors que vist des de fora. I una bona direcció ha d'estar feta des de fora perquè s'ha de veure la visió perifèrica i s'ha de muntar tot per saber que tot està quadrat i que l'espectador mira el que al director li interessa que miri. Per això, en aquesta obra, l'he muntada tota amb uns covers que han fet les meves escenes i una vegada ha estat tota muntada i tenia clar que funcionava i tots els objectius marcats, llavors em vaig introduir jo en l'espectacle. Poder treballar amb el director té l'avantatge de poder ficar-te millor al personatge, no? Perquè s'aprèn molt tenint un company que domina tant, no? Sobretot perquè és la meva primera obra i llavors tenir aquesta ajuda és molt guai. Home, esperem que es trobi amb un espectacle divertit, que se'ls hi passi molt ràpid, amb molt de ritme, amb una bona feina feta i suposo que es transmetrà que ens ho passem molt bé dalt de l'escenari, això és molt important. Jo estic molt content amb aquesta obra, estic molt content de l'equip actoral i crec que és un bon projecte i bé, espero que ens ajudi, ens serveixi per donar a conèixer una mica més la companyia. Interessant i molt divertida, perquè està llegint comèdies de Molière i li ha agradat. Marta Fons, sensacional, i el Puello també. Molt bé. El Barrets també. La veritat que el muntatge excel·lent i no he vist cap punt així, sota el meu vulnerable criteri, no he vist cap punt allò... No, molt bé. La criada m'ha agradat moltíssim. I també el que està sempre malalt. Sí, però vaja, en general, perquè inclús el germà que ha sortit després també m'ha agradat moltíssim, molt bo. M'esperava una cosa així, sí, perquè l'Albert m'havia comentat el muntatge, com seria, i m'esperava que sortiria així, molt bé, m'ha agradat molt, és una molt bona versió. És la primera vegada, m'ha agradat molt, però ja me n'havien parlat. I ens ha agradat moltíssim, és molt divertida, està molt ben adaptada i els actors han fet molt bona feina, ha estat molt bé. Està ambientada a l'actualitat, aleshores té moltes frases i moltes coses que pot anar a tot tipus de públic, de totes les edats.